Avui entrevistem els membres de RAN amb motiu dels 20 anys. Hola, bona tarda. Bona tarda. Amb quins principis ideològics neix l'organització juvenil de l'esquerra independentista Sant Cugat? Doncs bé, ja des d'un principi naixem amb uns eixos ideològics que són la independència dels països catalans, el feminisme i el socialisme. Aleshores, diguem-ne que han anat, òbviament, evolucionant amb el temps, en el sentit que anem incorporant coneixement, incorporant formació, també la manera de treballar-los, però sí que s'ha mantingut des d'aleshores. Per tant, podríem dir que són els mateixos pilars des del principi? Sí. Tot i així, encara que siguin els tres eixos, no vol dir que no treballem altres aspectes com el tema de l'ecologisme, que també l'estem treballant molt recentment. O l'internacionalisme, l'antifeixisme també. I sempre s'ha qualificat a RAN com el braç juvenil de la CUP. Quina vinculació hi ha amb aquest partit? Aviam, és el moviment de l'esquerra independentista, la CUP, diguéssim que seria el braç institucional del moviment, i igual que a RAN és l'organització juvenil. Per tant, no és que nosaltres siguem les joventuts de la CUP, sinó que som una de les branques d'aquesta organització, igual que hi ha Endavant o el CPC. Perquè podríem dir que a RAN és estrictament juvenil? Sí, totalment. Des de l'organització heu engegat diferents projectes a nivell de Sant Cugat. Quins serien els més rellevants i els que han tingut més impacte en la nostra ciutat? Bé, com a RAN sí que els últims mesos ens hem dedicat molt a fer cicles formatius de portes endins i de portes cap enfora, però també hem estat treballant molt amb altres organitzacions, ja sigui la plataforma de joves La Plec, fent campanyes amb el col·lectiu feminista revolucionari de Sant Cugat, Hora Bruixa, duent també a terme la campanya nacional de RAN, que és Sostre i Treball. També participem de l'Assemblea del Temerari, òbviament el Quinto, el Correllengua, tots els diferents actes que... AFMA. Exacte. De fet, el dia 16 d'abril també fem una trobada jove de Collserola amb dues assemblees més de joves, que són l'Assemblea de Joves de la Floresta i l'Assemblea de Joves de Vallvidrera. Llavors fem tot un dia d'activitats a Vallvidrera i fem debats sobre, diguéssim, tema més de defensa del territori i ecologisme, i concerts a la nit, gincama i temes més lúdics també. També tenim el botifler de l'any, per exemple, que ho va començar a l'Assemblea de Joves i s'ha seguit fent i es fa cada any i té bastanta repercussió. Des de que apareix el primer nucli de Maulets, fa ara 20 anys, fins a dia d'avui, tot i haver passat per diferents canvis generacionals i dissolució de col·lectius i creació de nous, en algun moment Sant Cugat s'ha quedat sense organització juvenil que els representi? No, en cap moment. De fet, en el documental s'explica que des de que neix Maulets, abans de la dissolució de Maulets ja va néixer l'Assemblea de Joves i més tard l'Assemblea de Joves és el que s'acaba convertint en RAN. O sigui que no hi ha hagut cap moment que hi hagués cap peron ni res a nivell juvenil. I quan organitzeu actes o esdeveniments, quin és el vostre principal repte? Polititzar la gent? Fem actes de diferents formats. Hi ha actes en què, per exemple, estem fent també un cicle de debats joves, que es diu Les joves parlem de. Llavors, la intenció també és donar un espai també al jovent perquè es pugui expressar una mica les seves necessitats, les seves inquietuds i puguem debatre sobre coses que potser en el dia a dia no podem. Després també potser fem xerrades més de caire més formatiu, potser amb un contingut teòric, diguéssim, més elevat. Després també, com que també participem d'aspectes més lúdics com el Quinto, com el Correllengua, diguéssim que anem combinant diferents formats per satisfer diferents necessitats i també públics, en aquest sentit. Sí, el que sí que sempre intentem encarar-ho des de la nostra perspectiva jove, de classe, nacional, de gènere, totes aquestes coses. Llavors, jo crec que més que polititzar, potser intentem oferir eines perquè la gent es polititzi, ens coneguin, i és això, el que ha dit, que intentem adaptar diferents formats segons cada situació.
crear xarxa també és un punt important, o sigui, volem apropar-nos al jovent perquè volem ser tot un gruix de persones que es puguin comunicar entre ells i crear aquesta xarxa on precisament posar sobre la taula problemàtiques, necessitats en les que ens trobem com a joves, aquí a Sant Cugat, i això. I el passat 21 de març a l'audiència pública veu retornar 3 plaques franquistes al ple. Sí. Durant el ple. L'alcaldessa va afirmar que us obriria un expedient per tractar-se d'un acte vandàlic. Esperàveu aquesta reacció per part de l'alcaldessa o esperàveu... O què és el que esperàveu? Totalment. Vull dir, sí, ens esperàvem que passaria això. Vull dir, la gent de l'Ajuntament són gent d'ordre, no volen mal de caps, i en el moment en què els hi mostres una contradicció, el fet de tenim plaques de carrers que encara fan referència al franquisme i d'alguna manera s'estan patant la llei de la memòria històrica, doncs això molesta. Sí, perquè a més els hem posat com en evidència pel fet que són plaques que algunes són relativament noves, del 2004, per tant, s'entén que l'Ajuntament ens molesti pel simple fet que realment hem posat una mica el dit a la llaga, en aquest sentit. Sí, d'alguna manera ens havien de respondre. I aquest tipus d'accions directes que us defineixen a vegades són un recel per la societat en general. Com es pot fer per connectar amb ells o directament ja renuncieu a arribar a ells? Bé, nosaltres amb les accions que fem sempre són molt pensades, tenim uns objectius clars, diguéssim que no les fem perquè sí, llavors sempre intentem traslladar els motius que ens han portat a fer aquella acció. Llavors, diguéssim que sempre que fem una cosa així emetem un comunicat explicant els nostres motius, i llavors en aquest sentit sí que no renunciem a que la gent entengui per què fem les coses, però sí que és veritat que veiem una contradicció en el fet de sentir recel cap a aquestes accions que nosaltres considerem de justícia, que considerem legítimes, i en canvi no es dirigeixi aquest recel cap al fet, per exemple, que l'Ajuntament posés plaques franquistes al 2004. Llavors una mica com canviar una mica el discurs, que potser està molt arrelat, de que això és vandàlic, i dir que potser el que és vandàlic és que hi hagi plaques franquistes al 2016 ja, encara. I segons hem vist a través de Facebook, aquest any torneu a recuperar el Rebot, el festival de música que a vegades organitzeu a nivell català. Quina vinculació està tenint Arran a Sant Cugat durant aquest any? Sí, la nostra organització, com una altra assemblea d'Arran, això ho muntem com a organització a nivell nacional, per tant, hi participem en el sentit de muntar-ho, de gestionar-ho allà en el moment, fer torns, portar gent, etc. Vull dir que la vinculació és aquesta. O sigui, ho muntem des d'Arran nacional i com a Arran Sant Cugat participem com una altra assemblea més de totes les altres d'arreu dels països catalans. I no us heu trobat, per exemple, amb gent a nivell de Catalunya que quan els dius que a Sant Cugat n'hi ha Arran, com que es sorprèn una mica, suposo pel nivell econòmic que pel tipus de societat que tenim. No, o sigui, sorprendre no crec que es sorprenguin. Simplement potser sorprenen en el moment en què quin tipus de feina fas i si la pots fer, més aviat, no tant que sigui, perquè normalment en ciutats com aquesta acostuma a haver-hi com una oposició o un contrapoder que està en contra de precisament com està tot muntat i que fa feina. Lo interessant és la simpatia que hem anat aconseguint al llarg d'aquests 20 anys per part de la població de Sant Cugat, perquè si ens hi fixem vam començar sent 4 fent posar maulets, i ara són 4, però 4 regidors a l'Ajuntament. Vull dir que hem anat fent feina, hem anat fent bona feina i nosaltres, per exemple, com a Arran, si ens podem apropar a certs sectors de la població, tenim simpatia, és perquè també hi ha una herència social, un treball fet per altres persones que han estat allà i s'ho han currat en el seu moment també, vull dir que... Clar, i a Sant Cugat, vull dir, sí que és la ciutat que és, però hi ha dues realitats, també hi ha moltíssima precarietat
i més encara per part dels joves, el model de ciutat que hi ha que hi ha hagut sempre, vull dir, ens permet també aquesta part de discurs per part nostra, o sigui, per una banda ens trobem un model pijo, per dir-li així, però per altra banda tota la precarització que hi ha, només mirant, per exemple, barris com la Floresta, és una realitat totalment diferent de Sant Cugat. I bueno, llavors jo crec que podem aprofitar també això a nivell de discurs per arribar a molta més gent, que es veu com el que ha dit la Júlia, que ara mateix la CUP és la segona força a l'Ajuntament. Exacte. Evidenciar que una cosa és el que ens fan creure que és Sant Cugat i l'altra és el que realment passa a Sant Cugat. Llavors, també trencar amb un estigma, que no vol dir que no hi hagi una determinada realitat social, però que també n'hi ha una altra, que Sant Cugat és heterogeni i que n'hi ha molts conflictes que s'estan com posant sota la catifa i que som necessaris. Vale, doncs això és tot, moltes gràcies. A tu. Molt bé, a vosaltres.